Tots som fills d'una època. El que ara som i el que ara fem i el que ara sabem només es pot explicar perquè abans de la nostra època n'hi hagué d'altres anteriors que prepararen el camí cap al present. Fou l'època del noucentisme, aquell corrent intel·lectual, polític i estètic que traspuava un anhel de perfecció en tots els aspectes culturals i socials. El moviment que marcà una de les èpoques més il·lusionades i productives de la societat catalana. Però no podem oblidar que tots els que feren que la seva època fos d'aquella manera i no d'una altra, a més dels seus ideals i de les seves il·lusions, tenien noms i cognoms. Fou Enric Prat de la Riba qui l'any 1907 va impulsar des de la presidència de la Diputació de Barcelona la creació de l'Institut d'Estudis Catalans. Fou una fita importantíssima en el camí cap a la normalització social i cultural del país. Des de l'inici, el pluralisme ideològic va ser el norma de l'Institut. En un ambient de ple consens, els 8 membres de la primera junta presidida per Antoni Rubió i Lluch cobrien tot l'arc polític de la societat catalana, des dels més esquerrans fins als més conservadors. Tots ells gaudien d'un gran reconeixement científic i prestigi social i eren, per ordre d'edat, Guillem Maria de Brocà, Joaquim Miret i Sans, Jaume Massó i Torrents, Miquel dels Sants Oliver, Josep Puig i Cadafalch, Pere Coromines i Montanyà i Josep Pijoan i Soteres. Les activitats de l'Institut es van anar ampliant i diversificant i la llista de noms il·lustres, per raó de les seves aportacions en les diferents branques del saber, es va anar fent més i més llarga. Així, el 1911, en crear-se les noves seccions filològica i de ciències, s'hi van incorporar 13 nous membres i entre 1916 i 1927, 12 més. L'any 1931, l'Institut aconseguí la cessió per part de l'Ajuntament de Barcelona de la Casa de Convalescència i de l'Hospital de la Santa Creu per a la instal·lació de la Biblioteca de Catalunya i dels serveis del propi Institut. Aquesta fou, sens dubte, una data històrica. Durant aquest període s'incorporaren 3 membres nous, tots ells personalitats de la cultura catalana. Al final de la Guerra Civil, al marge d'altres consideracions sobre aquesta gran desgràcia, fou nefast per a l'Institut. Va quedar desposseït del seu patrimoni i les seves activitats en suspens. Molts dels seus membres que no havien desaparegut físicament durant la guerra van patir l'exili, ja fos en terres llunyanes o a l'interior del país. No obstant, al cap de poc temps, alguns membres de l'Institut van reprendre coratjosament les seves reunions, si bé amb força cautela, donades les circumstàncies. Es reunien en cases particulars, sobretot en la del president de l'Institut, Puig i Cadafalch, amb el filòleg Ramon Aramon i Serra com a secretari general, i, malgrat la censura, varen continuar publicant obres científiques en català. Tot i les precàries condicions, l'Institut demostra la seva vitalitat amb noves incorporacions de socis. Només en un any se'n van produir 10. Si bé la incorporació de nous membres es manté a un ritme alentit fins a finals dels anys 50, just en començar la dècada següent, l'any 1961, se'n produeixen 5 de cop.
L'Institut, gràcies a l'ajut econòmic que rep d'Òmnium Cultural i un cop instal·lat en la seu del Palau d'Almases, reprèn la seva vitalitat, igual que succeeix en aquells moments en tota la societat catalana. Amb la recuperació de la democràcia, es va normalitzar la situació de l'Institut d'Estudis Catalans, que a partir del 1976 és reconegut oficialment com una corporació acadèmica, científica i cultural, l'àmbit d'actuació del qual s'estendrà en terres de llengua i cultura catalanes. L'any següent, l'Institut recupera la seu de la Casa de Convalescència i comença a rebre subvencions importants. A partir d'aquest moment, l'Institut incorpora especialistes de totes les branques de la ciència i la cultura i un cop normalitzada plenament la seva activitat, participa en projectes de gran volada. És el geni sumat dels centenars de protagonistes el que al llarg de 100 anys i malgrat totes les adversitats ha permès dur a terme una tasca gegantina i encara més important, perdurable. La societat catalana és deutora de tots aquells que van saber fer realitat els seus desitjos de tirar el país endavant i de salvar la cultura, i que van tenir la intel·ligència i la tenacitat necessàries per trobar la manera més adequada de fer-ho en cada moment i en cada circumstància. Avui som qui som, gràcies a ells.